Però ja veiem que la versatilitat de les croquetes no té fi, n'hi ha de sabors que no vos podeu ni arribar a imaginar. I nosaltres, a part de les casolanes que avui mos fa la Marilén, també volem veure les que li han preparat el nostre company en Xavi ara. També és de peix, de gambes amb alls. Mireu la recepta. Avui, als 5 dies, parlam de croquetes, i és que les croquetes són un aliment que agraden a moltíssimes persones, i és que per això venim fins en aquesta cuina a Palma, perquè, Eric, tu ets el xef d'aquesta cuina, bon dia, com estàs? Buenos días, ¿qué tal? Bé, Eric, aquí ja fa una oloreta que alimenta, Hombre, es que estas croquetas que voy a hacer huelen muy bien. A veure, si mos podries contar un poquet de què ens faràs les croquetes avui? Pues las voy a hacer de gambas al ajillo. Aquí veig que tens una sèrie d'ingredients, no? Sí, esto es la base de la masa y luego esta es la gamba que voy a hacer para decorar el plato. Val. Aquí tenemos unos ajitos confitados que también lo voy a usar para decorar el plato y esto es la base de la bechamel. Fantàstic, clar, i és que aquí falten ingredients perquè alguns ja els tens en el foc, Sí. no? Si mos poguessis contar un poquet què és el que tenim per aquí. Pues mira, aquí he marcado las cabezas de las gambas y las he infusionado con la leche durante media hora más o menos. Y Vale. aquí hemos puesto el aceite y la mantequilla con los ajos para que se vayan cocinando. Y ahora voy a echar las gambas. Si li poseu covent, si són en feix de picants. Un poquito, un poquito. La gamba al ajillo siempre tiene que picar. Veiem aquí com posam les gambes. Ahora, después de cocinar la harina, 10 minutos, echamos la leche infusionada y tiene que estar más o menos a la misma temperatura que el rus, que es la mezcla de la harina con la mantequilla. Clar, això com ja té la farina pràcticament, ara ja has posat el cibulet, pràcticament ja seria esperar a que se posés dur, no? Sí, ahora lo vais a ver. Anem a veure, poses un poc més de llet Vamos echando poco a poco y se va juntando. i seguim remenant fins a trobar aquest resultat. A veure, Eric, ara te veiem que ja tens això quasi a punt, això ho veiem quasi solidificat, però encara no ho està del tot. Quant de temps haurien d'esperar? Yo lo dejo 1 hora y media. La leche reduce y se concentra el sabor. Hay que dejarlo a fuego muy flojo. Y de vez en cuando, cada 5 minutos, vienes, Anar remenant. 5 o 10 minutos y lo mueves un poquito. Y ya está, y Y- lo dejas. Si puedes ir haciendo otra cosa, Clar, i és que, per exemple, aquesta massa per quantes persones donaria? Per quantes croquetes, diríem? 80 unidades. 80 unitats, ja n'hi ha. I de, si t'apareix, esperam a que acabi de solidificar Sí, claro. i anem a la següent passa. Muy bien. Ara, Eric, mireu, ja tenim aquí la pasta de les croquetes ja solidificada, ja ben feta, però tenim, per exemple, la tenim aquí i la tenim aquí. Ara, per què me tens aquesta màniga pastissera? Es un truco para que sea más cómodo hacer las croquetas. En lugar de coger 2 cucharas, como la mayoría del mundo hace, pues cogemos una manga, le cortamos una boquilla que sea un tamaño más o menos bueno Del para tamany la de la croqueta, croqueta. Sí. exacte. En la bandeja echamos un poquito de aceite de girasol con papel, Clar, perquè no s'aferri, no? ¿sí? Y las estiras. I ara, mireu, quina passada. Lo que hago es, esta bandeja la congelo y Vale. en 1 hora ya se pueden cortar. Y el Val, resultado perfecte. es este. I tenim com a resultat això i ara ja passant cap aquí, no? Cogemos una croqueta, echamos un poquito de harina, aquí le pasamos el huevo. Clar, perquè aquestes croquetes de gambes són un invent pràcticament nou, no? Sí, bueno, de croqueta lo puedes hacer de lo que quieras. Cada uno coge el plato que más le gusta. Perquè m'apareix que aquestes croquetes les fèieu fa relativament poquet. Sí, sí, sí. Son pruebas que vamos haciendo y esta la verdad que le ha gustado mucho a la gente. Val, ara ja tindríem una croqueta aquí Así quedaría una croqueta. Fantàstic, i d'hora, si t'apareix, me'n fas unes quantes més. Perfecte. I anem a fregir-les i ja menjar-les, que jo ja tinc unes ganes de tastar-les, Gràcies. Muy bien. I de companys, mireu aquestes croquetes que ja estan pràcticament a punt per menjar, però falta el toc final, no el veuré, Muy Eric? bien, vamos a empezar. Ahora ponemos unos puntos de alioli. Uns puntes d'aioli, que no falti mai. Ara posam aquesta gamba, no? Las gambitas, una gambita que hemos marcado a la plancha y con un poquito de decoración ponemos la cabecita de la gamba, la cola. Ei, I i doncs aquí- un disseny original, no? Sí. Si mateix.
Crec que la pregunta és òbvia. Puc provar una? Por supuesto. L'anem a provar, companys, a veure com està, que jo he d'editar el veredicte. Són boníssimes, així que si heu de menjar gambes amb all, ja sabeu un puesto aquí, a Palma. Salut, companys. Moltes gràcies, Xavi. Ara em ve, Marilén, que quan moltes fer-lo rodar dins una carmanyola empleaven aquest trut també. Jo no sé si de gambes i alls en vist preparar mai cap. De gambes i alls no, però de gambes i llampugues sí. En Gambes no, llampuga? llagostins, sí. Mare meva, jo sí que ha de ser bo, eh? Sí. Però com hem vist, el foc se propaga ràpidament i els teixits són un gran perill. Per aquest motiu, els bombers duen roba i calçat de protecció especial. Avui un equip de 5 dies ha visitat el parc de bombers de Calvià i han descobert els secrets de la seva vestimenta. Mireu. Avui, als 5 dies, parlam de foc i és per això que hem vingut fins en aquest parc de bombers. Com podeu veure, estic de vora d'un munter de vehicles i per això venim a parlar amb el sergent d'aquesta unitat de Calvià. Ell és en Guillem. Bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé. A veure, Guillem, avui hem vingut fins aquí perquè volem demanar un poc la indumentària que han de dur els bombers, no? No sé si tu me podries explicar un poc quina indumentària haurien de dur. Claro que sí. Tenim una indumentària adequada per segons el tipus d'intervenció. Per exemple, si hi ha un incendi, duim un equipament i si se tracta d'un accident de tràfic, utilitzar un altre equipament. Ara, per exemple, veiem el veiem a ell, en Edu, que s'està vestint. Explica'm ara quina seria la indumentària que hauria de dur pel cas que hauria d'atendre. Aquest tipus d'equipament l'utilitzem quan hi ha, per exemple, un accident de tràfic o incendis forestals i agrícoles. És un equipament molt lleuger, ens dona molta de mobilitat, té menor protecció ignífuga que quan utilitzem CEPI per incendis urbans o industrials. Ara ja el veuríem que està pràcticament llest, no? Explica'm-nos un poquet. Els pantalons han de tenir alguna característica en concret? Per exemple, la jaqueta també? Bàsicament, una protecció ignífuga i protecció molt mecànica, és a dir, contra estalls, rotures, que se puguin enganxar en un moment determinat i també són transpirables. Sí. I faci el que faci també, el casc vagi a on hagi d'anar, També tenim, segons el tipus d'intervenció, com t'he dit, utilitzem un tipus de casc o utilitzem l'altre. Hi ha un casc més adequat per un tipus d'intervencions i per unes altres intervencions. Fantàstic, moltíssimes gràcies. I ara passaríem al que és l'altra modalitat d'actuació que m'has comentat, que seria la d'incendi forestal. L'adequat per incendi forestal seria aquest i l'adequat per incendis urbans o industrials seria el que s'està parlant ara en Joan. Val. Llavors, ara veiem en Joan que s'està vestint. Bé, el mateix que hem fet amb aquest altre bomber. Explica'm-nos un poquet quina seria la indumentària fonamental i quina diferència hauria amb l'altre. Aquest tipus d'EPI, és a dir, de protecció personal, és molt ignífug, té molta de protecció per foc, és hidròfug, és a dir, també impedeix que l'aigua mos entri de dins i a la vegada és transpirable, a part de tota la protecció mecànica que pugui tenir, que també és superior a l'EPI que hem vist tantes. Aquest EPI se complementa amb un casc també molt especialitzat per aquest tipus d'intervencions. Aquest casc, la característica que té és que te pots posar una màscara i pot dur una botella d'aire per poder intervenir en els incendis. Ara veiem que, per exemple, sí que puja en el camió. Per què no se posa la botella d'aire aquí de fora? És més pràctic que per mort de vestir quan anant de camí de cap a la intervenció. Com pot veure, els vehicles tots van equipats amb unes botelles d'aire i durant el trajecte és quan el bomber s'acaba de vestir. Seria incòmode col·locar-nos dins el vehicle amb la botella a l'esquena. A part d'això, que també ens dona una seguretat perquè la botella va fixada en el respatler de darrere.
Idò, Guillem, acabant de veure aquestes dues modalitats, Guillem, moltíssimes gràcies per atendre els 5 dies i per mostrar-nos un poquet com feis aquesta feina i enhorabona per la feina que feis, que és superimportant. Bé, gràcies a vosaltres. Ja sabeu, això és que vostre. Que vagi molt bé, gràcies, Guillem. Així que, companys, ja heu vist com es vesteixen els bombers, quines indumentàries han de dur i, el que és més important, com fan feina en aquesta unitat d'aquí de Santa Ponça. Moltes gràcies, Xavi. Ara veiem tot, també. Depèn del foc, han de dur uns teixits o un altre. És un poc com la manera d'aturar-los, que no totes les maneres molt valen. Sí, i un teixit ignífug és una cosa, diguem, fonamental, perquè no se cremi la persona que va extingir el foc, clarament.